Aquest és el moment en què la Guàrdia Civil ha portat Epson Correia a la presó de Tarragona després de 8 hores al jutjat i d'haver reconegut que és l'autor de la mort de la seva parella, una noia de 27 anys que la policia va trobar morta dissabte a Cambrils. La família de la noia no ha resistit l'emoció. Afirmen que Epson la maltractava reiteradament. La jutge l'acusa d'un homicidi dolós, però la Fiscalia estudia la possibilitat que existís premeditació per part de l'acusat. La família assegura que la mateixa tarda del dissabte ell va preguntar a un amic quants anys de presó hauria de complir si matava la seva dona. Quando bebia era muito violento, le pegava e às vezes tinha hematomas, tinha que trabalhar com gafas escuras para que não veíamos e muitíssimas vezes lhe ocultava as coisas, lhe perguntávamos a ela o que havia passado e ela não nos dizia, sacávamos a gafa e via que tinha hematomas na cara.